Les escoles demanen a la Generalitat més recursos per fer front a l'increment d'alumnes que els centres han tingut en els últims anys. És la queixa més sentida en la reunió ordinària del Consell Escolar que ha tingut lloc a l'Institut Terrassa i que ha servit per tancar el curs. Els representants de les escoles han dit tenir uns cursos intermitjos molt tensionats en els que se supera la ràtio d'alumnes prevista. De fet, han argumentat que els alumnes de més que tenen en cada curs equivaldria a una classe més. Per això reclamen un professor i més recursos per fer front a aquesta situació. L'alcalde i el regidor d'Educació, Alfredo Vega, s'ha compromès a traslladar el problema a serveis territorials que fa poc ha estrenat nou director, Jesús Vinyes. Vega també ha explicat que l'augment dels preus del lloguer a Barcelona i a l'àrea metropolitana ha expulsat famílies cap a àrees properes com el Vallès i això ha tingut una incidència directa en la matrícula viva que ha acabat per saturar les aules. Aquest debat ha tingut lloc després que l'Ajuntament fes un repàs de com ha anat la preinscripció, en la qual el 89% dels nens i nenes han pogut entrar en primera opció, el 8% en segona i a un 1% se li ha hagut d'assignar una plaça d'ofici. Però en general, molt ajustada, ja ho van dir, l'oferta i la demanda està massa equilibrada. Ens agradaria que aquesta planificació que havia fet el departament sigués més àmplia, però de moment dona resposta a les necessitats. Ja hem parlat també amb la Direcció de Serveis Territorials per de cara a la tardor, pues, segurament ampliar perquè tindrem matrícula viva i haurem de mirar com li donem resposta. En la reunió també s'ha presentat el futur Consell Municipal de la Infància i l'Adolescència, format per estudiants de 6è de primària i 1er d'ESO i que es constituirà a la tardor. El més destacat és que cap adult podrà intervenir o interferir en les decisions d'aquest Consell.